Ja fa algunes setmanes que la primavera és entre nosaltres, però dissabte al matí una bona colla d'artistes van tenir ocasió de donar-li la benvinguda d'una manera molt especial. La Torre Lluc es va convertir per unes hores en un estudi de pintura, on professionals i aficionats van poder dibuixar models i gaudir del seu art a l'aire lliure. Aquesta iniciativa s'emmarca en el programa Abril Cultural, que té previstes tota una sèrie d'activitats amb l'art com a protagonista. Pintem la primavera. Així s'ha anomenat l'activitat artística que s'ha fet a la Torre Lluc per donar la benvinguda a la nova estació. Tota la ciutadania aficionada a pintar ha estat convidada a participar i ha tingut l'oportunitat d'aprendre apunts sobre uns models reals. Un ha estat al jardí de la Torre Lluc i un altre a l'interior, a la sala de la Venus de Gavà. Allà, Antonio Herbas Amezcua i una pintora convidada per ell han treballat mentre les imatges del procés eren retransmeses per la pantalla gegant de fora. Pues bueno, ha tenido diferentes, digamos, enfoques. La idea de hacer alguna actividad que fuese luego proyectada en esta pantalla interactiva que hay abajo. Y bueno, al final ha tenido este formato de pintar dentro del museo y fuera. Creo que es bastante acertado en cuanto a que también tenemos el marco del museo que nos ayuda y nos puede inspirar un poco. Pels artistes també és una mica de vindre a fer una mica de gimnàs, perquè no es tracta de fer aquí un treball, sinó tindre un motiu que és la model i fer uns encaixos i veure el moviment i també és una trobada entre persones que estem dintre del mateix sector, no? I al costat de la pantalla gegant es van congregar un grup de grafiters de Gavà que van pintar un mural on s'hi van integrar els treballs dels infants de la ciutat. Apropar una miqueta aquest art més urbà amb les famílies, d'alguna manera. Llavors, la nostra idea una miqueta era crear com unes plantilles, ja que els nens amb els espais una mica tòxics, doncs tenim tèmperes, tenim rodets, perquè els nens puguin aplicar en el mur la seva obra. Aquesta ha estat una experiència molt positiva per als artistes, que han pogut sortir de l'estudi i prendre uns apunts amb els models, en mitja hora per captar cada postura. El model és fantàstic perquè no es mou ni un mil·límetre, és un gran model. I doncs, he fet un apunt d'una mitjoreta i a llapis. Un dia aquí de dibuix a l'aire lliure i a més amb model professional, escolta, és una experiència estupenda. Estem disfrutant molt perquè estem fent una cosa que no la pots fer cada dia. Aquesta ha estat una de les activitats del programa municipal Abril Cultural, que estarà dedicat a l'art. La Fundació Herbas Amezcua ha col·laborat en l'organització d'aquesta iniciativa col·lectiva que esperen poder repetir cada any.